Per segona vegada a la història, la ciutat de Reus torna a ser anfitriona del torneig Joan Petit. Una iniciativa solidària que tindrà el punt àlgid el dia 1 de juny en una festa d'hoquei base en benefici del càncer infantil. El Reus Deportiu en serà l'anfitrió organitzant actes fins a finalitzar la temporada esportiva amb la voluntat de reunir fons per la lluita. Juntament amb les regidories de la ciutat es vol involucrar la ciutadania per conscienciar-se de la importància de ser solidaris. No és un tema de Reus Deportiu, és un tema de ciutat i per això volíem implicar avui a totes aquestes 5 regidories, a l'alcalde, a la Fundació, perquè creiem que és el que dèiem. El dia 1 de juny serà potser la cirereta, però el pastís l'estarem cuinant, ja l'estem cuinant i ens durarà tot l'any i per això us volíem agrair moltíssim. El primer acte en benefici per la causa serà una caminada solidària que tindrà lloc el dia 14 d'abril. Els diners recaptats es destinaran a un hospital, tal com ja s'ha fet en les 18 edicions anteriors. Ariana Sánchez, padelista reusenca i número 7 del món, és la padrina d'aquest esdeveniment. M'encantaria que el proper 1 de juny hi hagi una gran quantitat de noies que participen en aquest torneig i em fico a la vostra disposició des d'ara fins a l'1 de juny. El símbol d'aquest torneig, una cullera, per un motiu cabdal. Els passes de quimio són molt llargs, a vegades eren de 7-8 hores, o sigui, quan me'n recordo, és molt bèstia, i et portaven el menjar, i el menjar te'l porten amb aquelles taules rectangulars que és una pista de hockey. Llavors tu poses les dues ampolles, o poses els dos gots, agafes una oliva, si n'hi havia olives, i si no un tros de paper, i és la bola. Llavors, una cullera, l'altra la forquilla que sigui, és l'estic, es converteix en l'estic. No hi haurà ni guanyador ni copa, tan sols la cullera per agrair la participació dels més de 400 jugadors que faran possible la iniciativa.